Les obres de l'Avinguda Barcelona de Miami Platja han tornat a ser tema de debat durant el plenari municipal de Mont-roig del Camp. En aquesta ocasió, però, l'alcalde del consistori montrogenc, Fran Morancho, s'ha sumat a les crítiques rebudes per part dels partits municipals de PDeCAT i Ciutadans. No només estic enfadat jo, sinó tot el líder de govern està molt disgustat i la veritat que sorpresos al final amb com s'ha comportat una empresa de les característiques de Soriguer. I en els propers dies probablement jo faré ja alguna declaració respecte a com han anat les obres i com s'estan comportant en aquesta fase final de les obres. Unes obres que es van adjudicar a l'empresa Soriguer per gairebé 4,5 milions d'euros i que haurien d'haver estat executades en un termini de 8 mesos. Una empresa que també podria portar a terme la remodelació de la plaça de Miramar de Mont-roig després que dues empreses apel·lessin a la baixa temerària. Aquesta tercera empresa ja fa prop de 10 dies o fa una setmana o alguna més que ha de presentar la documentació que se'ls requereix per tal de poder adjudicar-li l'obra. Si l'empresa presenta tota la documentació, se li podrà adjudicar amb molta probabilitat a la Junta de Govern propera. Uns treballs que ja es van pressupostar l'any 2017 i que dos anys després encara no s'han adjudicat.